Ara farem un truc de màgia que consisteix en passar aquesta moneda a través del qual s'hi tira el got. Em podeu comprovar amb un codo net. Una moneda, només en tinc una. Ves els gràfics. Passem a fer el truc. Posem la moneda sobre el mocador, salpem i donem un truc. Senyores i senyors, la moneda ha passat al plat. Com faries a créixer aquests dos objectes? Amb aquests pots. Com podeu veure, no tinc res als braços. I ara, seguidament, posaré aquests dos pots a sobre i els faré desaparèixer amb la vareta màgica. Com podeu veure, encara hi són. Ara faré dos cops i els faré desaparèixer. Brutal. Brutal. T'ha desaparegut. Estan foradats, com podem veure. Uns altres objectes, que són com escuradents, però com podem veure, sense punta i totalment sòlids. Començarem el truc després de fer les presentacions. Posem una moneda de 100 pessetes dins del potet. El tapem. Posem els bastinets, els posarem per aquí. Podem veure que t'ha posat resistència. I per aquí. Bé, podem veure que s'esteu a metre passada la moneda, perquè això no s'explica. S'ha de treure els pelillos, diguem, pelillos. Aquí tenim la moneda que no s'ha foradat. Aquesta. Cartera tan maca, senyor Feliu. Senyor i senyor. Bones tardes a tothom. Rafael, pots dir quin número hi ha aquí? Número 4. Número 4 ja. Tots ho veieu? Tots ho veieu. Sí. Bé. Allà? Quin número hi ha, eh? Hòstia! Número 5! Ho ha fotut això, segur. Amic Pere! Com ho ha fet amic Pere? I ara? El 4! El 4! Increïble! Fantàstic! Vols que et digui una cosa? Això és màgia. Vosaltres, com a canalla. Aquí teniu les dues meves hostesses, la Glòria i la Mariana. I us faré un joc de màgia molt antic, dels anys 70, que em va ensenyar el meu avi. Ho va veure fa molt de bé. Ara faré un joc de màgia. I què faré? Pues aquest paper, com podeu veure, té res d'especial. De màgia. L'estimaré i en faré sortint de nou. A veure, això jo. Però no té res, eh? No tinc res. Ara estic per aquest. No sé si és molt. Que bé jo, per la gràcia. I ara faré una pinta. Ja està. Ja per tots vosaltres, la nostra bruixa, la Lourdes. Bé, ara aquesta tarda farem aquí una demostració d'aixecar un mocador.
sisplau, no s'ho esqueixo. Gràcies. Pim, pom, pam. Oh, ja em puc veure tot. De màgia de cartes. Podeu comprovar cartes normals. Veieu? Tota una baraja de cartes. Són totes, arreu no estan marcades. Ara, sisplau, necessito un voluntari que vingui. Ja, ja! El quin tu vulguis? Ensenyem a la cama, sisplau. A vostè, sisplau, que vingui. Talla per allà on vulguis. I ara fica la carta. Talla, talla, tio, que s'ha sortit malament. Talla! Talla un tub de màgia de cartes. Cartes normals. Una barata completa. No estan marcades per darrere. I ara, sisplau, necessitaria un espectador que fes d'aquí d'ajudar. Te la mires, m'ensenyes a càmera i el vostè s'ho tenim. Parteix. Posa la carta aquí. I ara, senyors i senyors, trobareu la carta que ha triat. Amb l'ajuda del meu estesso, en Mario. Ara, sisplau, si algú del públic seria tan bon, tan generós de venir. Sí, sí. D'aquests dos paperets, diria que són iguals? No. Quin diria que és més gros? Aquest. Estàs segura? Sí. Pues miri, no són iguals. Pot comprovar? Ai, sí que són iguals. Talla, tio. Hola, bona tarda. Estem aquí, com ves, a mi, amb el màgic... Mario, com vulgueu. Us faré un joc de mans increïble que consisteix en l'efecte òptic, que fa advers l'objecte que podreu veure en aquests moments. Ah, que diré la meva mostessa rosa, sisplau. Podeu veure aquí els objectes, o millor dit, són dues cartolines, de veure. I tenen una cosa en especial, que l'efecte òptic és que no es veuen iguals a l'hora d'ampliar... La vista, que queda molt del públic. Sisplau, vostè mateix. Del públic. Encantat. Què observa? Aquest és més gros que aquell. Estàs segur? Sí. Què ho fa? Però vostè s'equivoca. Com podem veure, exactament iguals. I això que ella havia dit que aquest era més gros. Iguals. Avui hem tornat a estar aquí a la tarda amb la col·laboració de la nostra amiga Rosa Genovès, Fina Fígols, Immaculada Ferràs, Josep Maria Feliu, el Mario, Lourdes Garcia i Joan Gandia. Ja. I qui el nostre tècnic? Aquí el nostre tècnic especial, Roger Báñez, relat!